Conec una vila amb una ànima antiga que anima tothom. Indrets mil·lenaris i riques costums fan de la vila la llar de tothom. Hola, molt bona nit a tothom. Perdoneu que us molesti, espero que hagi anat molt bé el sopar. Ja sé que no és divendres avui, és dissabte, però els dissabtes són molt bon dia. Jo és veritat que em passo cada dia de la setmana dient que és divendres, estic obsessionat amb els divendres, però tampoc soc tonto. Jo ho sé que el millor dia de la setmana és el dissabte. I per què és el millor dia? Doncs per coses com aquesta que esteu celebrant, la 38a trobada nacional de bastoners. No sé quants bastoners sou, milers de bastoners, i crec que ho esteu passant molt bé i us ho passareu encara més, perquè Prats de Lluçanès té ànima i anima, o sigui que disfruteu la nit. Us preguntareu potser per què estic jo aquí. Doncs l'any passat aquesta trobada s'ha fet a Terrassa, jo soc de Terrassa, i esclar, l'enllaç entre la ciutat de l'any passat i la ciutat d'aquest any, que és Prats, doncs la fa un terrassenc. Continueu treballant, continueu defensant els bastons i tots de veritat que us ho agraïm. Jo m'agradaria ser-hi però no he pogut ser-hi perquè estic en un casament. La gent encara es casa, no se sap ben bé per què, jo també m'ho pregunto. En fi, disfruteu força i guardeu-me alguna cosa, home, a veure si algú m'ho pot enviar amb una carmanyola. Gràcies i bona nit, disfruteu, adeu!